estaven detenint un boig. No tan sols això, sinó que a Nova York el van posar en mans d'un psiquiatre. I el documental ell explica aquell tio que m'investigava, que em preguntava, que estava absolutament pirat. Aquí estan veient totes les imatges. L'únic que se li acudia, aquest és el policia que el va detenir, i és un home que està admirat. Ha detingut una persona que l'admira profundament, no? És a dir, admira allò que acaba de veure, sap que no ho tornarà a veure, una meravella com aquella, mai més, però al seu ofici és detenir aquest boig. Doncs això, el van posar en mans d'un psiquiatre i el psiquiatre va dir que aquell home estava perfectament normal i que l'únic que tenia era set perquè estava deshidratant-se. L'esperaven una colla de periodistes, televisions, ràdios, per entrevistar-lo a baix. Clar, estem parlant d'aquesta llesta que va ser... Aquesta imatge... No hi ha filmació, això era el 1974, el 7 d'agost del 74, no hi ha filmació perquè era una acció clandestina i el vídeo en aquell moment estava molt, molt, molt a les beceroles, no? Hi ha en el documental, sí, Super 8 dels entrenaments, però tot el que es veu al film d'aquell moment són fotografies. Però clar, Jordi, a veure, clandestí, sense permís, sempre al marge de la llei, sol no podia fer, necessitava col·laboradors. I a veure, col·laboradors que utilitzaven un cable, una corda, que es devia veure. Vull dir, aquí qui tenia de còmplice? Tenia uns quants amics de còmplices, alguns que van arribar fins al final i alguns altres que quan van veure que allò era una autèntica bogeria, perquè estem parlant d'una autèntica bogeria, van baixar del vaixell, van baixar del carro i no es van veure en cor de continuar. Però, per exemple, per tirar un cable entre les dues torres, que són 60 metres, van estar assajant durant temps i temps i ho van fer. És a dir, van pujar el cable, el sistema és rififí total, és a dir, com aquella pel·lícula de Lladres i Serenos que es deia rififí. Pugen amb el cable i aleshores van disparar una fletxa d'edifici a edifici, aquesta fletxa portava un fil de nylon, el fil de nylon anava lligat a una corda una mica més gruixuda, fins un parell o tres cordes de diferent gruix, fins que van començar a tirar el cable. És a dir, la instal·lació va durar tota la nit clandestinament amb policies que entraven i sortien i ells estaven obligats a amagar-se sota una lona, per exemple, perquè l'edifici encara està en obres. És a dir, s'ha de tenir un ideal molt clar a la vida per jugar-se-la d'aquesta manera. Per jugar-se la vida, evidentment, passant el cable a 400 metres d'alçada, però per jugar-se-la d'aquesta manera davant de la llei, perquè els Estats Units no és com Hong Kong, no ho sé, potser és pitjor, Hong Kong no ho sé, però els Estats Units, és a dir, un dels seus ajudants, dels seus còmplices, que era americà, el van desterrar dels Estats Units. En canvi, a ell, com que era francès, el càstig del jutge va ser fer-lo actuar a la plaça per fer malabars davant dels nens. Sí, que és curiós també, no? Ara que parles de malabars, i aprofitant que ets un entès en la matèria, com ha evolucionat el circ? Perquè tenim... El circ és com que abans era el gran espectacle del món i ha continuat per dos branques com a molt, molt marcades. Un, que s'ha modernitzat, ha incorporat tipus circ de soleil, vull dir que han evolucionat, i altre que continua sent el circ tradicional de tota la vida, que fins i tot, si m'ho permets dir, i que ningú se m'enfadi, una mica caspós. Quina és la branca correcta o cap a on anirà el circ? Correctes ho són totes, és com qualsevol art, la música, la literatura, la pintura. Hi ha molts corrents, hi ha els corrents que anomenem clàssics i els corrents que anomenem així a grans trets contemporanis. El circ clàssic, evidentment que tens raó quan parles de caspós o de carrincló o d'ancorat en el passat. El circ que estem veient a l'Estat espanyol en aquest moment és així, amb honroses excepcions com podrien ser el circ Raluí a Catalunya o el Circo Mundial a Espanya. Però, esclar, raons històriques molt determinants, que ara seria una mica llarg d'enumerar, han fet que el circ clàssic a Espanya s'hagi quedat molt ancorat en el passat, en unes fórmules que estan tan repetides que ja no estimulen la sensibilitat de l'espectador. En canvi, el circ contemporani ha fet aquest trencament de buscar nous camins. La gent del circ clàssic abomina del circ contemporani perquè consideren que allò no és circ. Quan un busca nous camins, que és el cas del circ contemporani,
és allò que diuen els portuguesos, traduït al català és que no s'arrisca no pisca. És a dir, quan un investiga coses noves, té la possibilitat d'encertar-la, però té també força possibilitats d'errar-la, no? I en aquest camí està el circ contemporani, que és una cosa a més que depèn de cada autor. És a dir, el perfil de cada espectacle depèn de cada companyia i de cada autor. És sempre una creació nova. No hi ha un cànon establert de circ contemporani, així com en el cas del circ clàssic, sí, és una estructura dramatúrgicament molt, molt centrada, molt sabuda, establerta a mitjan segle XVIII per Philip Astley a Anglaterra i que ha continuat fins als nostres dies. I que circs tradicionals bons, europeus, continuen demostrant que és una fórmula vàlida quan es fa amb sentit artístic. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, per haver compartit amb nosaltres aquesta història, que la podeu veure a partir de les 6 de la tarda al Caixa Fòrum. Hi haurà, doncs, en aquest cas, en Jordi Jané donant l'entrada per a aquest documental, i després tindreu la possibilitat de parlar, entre altres coses. Ja veieu que sap molt de circ, molt de tot el que ens pot aportar, i sobretot per què aquesta inquietud, per què se juga a la vida en Philip, en Philip Petit, i de quina manera veu l'art, no? Aquí la veritat és que continuaríem parlant sobre aquesta qüestió i segurament no en trauríem gens de... Sí que trauríem conclusions. Sí? Sí. Doncs és una llàstima. Escolta, que hem de parlar d'altres qüestions. Serem un altre dia, eh? Després, ara parlem de teatre, què et sembla? Ja veus, molt que aquí bé. Tenim de tot una mica. Això és un magazín, no? És un magazín, eh? I a nosaltres ens encanta el poder fer això, no? Com el metge, el siguiente, que passi. A veure, què m'he explicat? Hi ha una malaltia nova. El que passa és que vosaltres, per sort, no parleu de malalties. Parlem de prevenció, que això també és molt important, des del punt de vista de la prevenció. Avui hem tingut un oncòleg que ens ho ha explicat, vull dir que intentem això, també, si podem ajudar algú, doncs, escolta. Dir, vosaltres sou també funàmbuls, perquè seguiu el fil de la vida. I de veritat, fent equilibris, te puc ben bé assegurar. I de vegades la xarxa, no sé si la fiquen. Tornem tot seguit.